Bona vesprada, twitxers i twitxeres. Estem ací un dia més al canal de Twitch de l'Ibaz, ací ja tema. Ací invitat a les vacances de Nadal, per a gent que estigui en classe i tal. I bueno, el tema que tenim avui ací és sobre jugueteria eròtica, perquè arriben els Reis, no? I és una bona oportunitat per a demanar algun joguer, si volem. I bueno, per això, esta vesprada ens acompanya Sarai Cerro. Està per ahí, Sarai? Hola, así estic. ¿Qué tal? ¿Cómo estem? Molt bé, molt bé. Bueno, Sarai, pa qui no te conega, que suposa que te coneixerà tot el món, però bueno, si en cas, bueno, Sarai és humorista, còmica, no? I a més és guionista també, reportera del programa Podríem Fer-ho. Sí? Bueno, vos dir-ho tu. Podríem... El podrien fer-ho millor de la Perfecte. ràdio de punt. Molt bé, molt bé. Bon programa, molt graciós, ahí. Sentiu-lo per ahí. Bueno, pues moltes gràcies per animar-te a participar, Sarai. A vosaltres. I, bueno, què? Tu has fet cartes de Reis o què? Has demanat ajuda, ja no La fas... veritat que és que saps què passa? No vull ser jo el Grinch, però és que enguany són uns Nadals tan estranys que com que tampoc he demanat res, saps? És un poc de, bueno, el que em fa falta me'l compre, saps? Com no estem celebrant del tot, és com molt estrany. Sí, jo pensava que les més atípiques van ser l'any passat, però No, no, però jo estàs t'ho en diria que guany. enguany, sí, la sensació és molt estranya. O sigui, no són Nadals, no sé. O sigui, que ni carta als Reis ni res. Sí, jo crec que està tot el món esperant que enguany fora tot més tranquis tot, i és com, hòstia, no, no està passant, i és com que sí que no, ahí, és com... Exacte, no, és una cosa molt estranya, però bueno. Vale, o sigui, que cuideu-se molt en aquestes festes, ja Sí, sabeu, per favor. protegeu-se... En tots els sentits. Exacte. Guai, guai. Bueno, jo sí que he fet ahí carta de Reis, ahí, a mi sí que, Molt m'agrada, almenys per a casa, no? Per a la família i tal, i la bé. parella, i algunes coses així. Molt bé, Però, bueno, no? I per això jo dic, i ja que, pues això, que sempre se regalen coses, no? Dic, pues, tu què penses? Els joguets sexuals són un bon regal ahí per fer en Reis A o què? veure, se regalen joguets, no? Pues joguets sexuals també, no? També és un poc... Depèn, vull dir, igual en la teva parella, en les teues amigues, amics, sí. Igual als teus pares, no sé, jo fins a quin punt és un poc estrany dir, papa, que m'abellís el Satisfy. Però a tope, si tu tens aquesta confiança en els teus pares, fenomenal. Però sí, em pareix en realitat. De fet, en el meu grup d'amigues i amics està com molt instaurat el fet de moltes vegades regalar un joguet sexual. Des de fa anys, o sigui, que sí, és una molt bona... O sigui, és anar a, segurament, a acertar, perquè raro serà que no te faça bé un joguet sexual. Vale, Llavors, jo crec que molt és una molt bona idea. bé. Pues sí, ahí apunteu. Jo també ho penso, no? Jo també les amistats. És Sí. veritat que en casa, mon pare i ma mare, pues no he manat mai És raro. ninguno. Però el que tu dius, però bueno, sí que conec a gent, que això, pues això que, jo què sé, no? Alguna amiga que en sa mare, pues sí que s'ha regalat a alguno i tal, i és Ah, com... mira, molt bé, clar, si tens Sí. aquesta confiança, superbé. Exacte, no? Però clar, no? I el rotllo és, perquè jo estava pensant també, no?, que una de les coses que a mi me crida més l'atenció és que als sex shops no se pot entrar si no tens més de 18 anys. O sigui, no és que me cridi molt l'atenció, però és com jo dic, si eres menor de 18 anys, no?, o eres adolescent i tal, i dius, bueno, pues, vull I tindre... t'aveix un jove... És I de és veres, ahí... clar, no ho havia pensat. És clar, buah, és que això és un tema, eh? No ho havia pensat mai, clar. I Sí, clar, sí, sí. igual si dius, bueno, és com això d'anar a un estudi de tatuatges o de piercings, que si eres menor has d'anar en una autorització o acompanyada dels teus pares, clar, igual és un poc raro, en plan, que t'acompanyin els teus pares a... No sé, clar, no ho havia pensat. És que sí, és un temor perquè a més, jo dic, clar, per exemple, pots comprar preservatius, menos mal, que hòstia, Clar, sent que menor d'edat, ja... Sí. clar, però si tens, pues, això, 15, 16 anys, 17, vas a mantenir una relació sexual, pues, t'has de protegir, pots comprar Ja, preservatius, sense mal. sí, clar. I és com, a mi em fa curiositat per això, en aquest sentit, no? Perquè s'assumís que els adolescents van a tindre relacions sexuals, jo dic, però no poden tindre un joguet eròtic. És de veres. També és veritat que quan jo era menor d'edat, adolescent i tal,
els deberes que no hi havia en la masturbació femenina i els joguets sexuals femenins i tal, eren molt un poc tabú. Quan, pues això fa 10 anys que jo tenia, és que jo ja tinc 27, però quan jo tenia 16 o 15 o tal, era com entre les amigues era més estrany parlar de masturbació. Entre nosaltres, els amics sempre els escoltàvem parlar de la seva masturbació, massa, de fet. Però entre nosaltres era com tabú, no? I me'n recorde la revista Loca, que era una revista aixina com més macarra, igual que estava la Bravo, la Superpop i tal, la Loca era com més canyera, era femenina, però com més adulta, no? I parlava de sexe i de repente tenies un article sobre joguets sexuals i per a mi era com uau, uau, uau. De fet, jo me comprava la Loca amagada perquè no volia que els meus pares la trobaren, saps? I això que era per a gent jove, però jo deia, uau, és que això pareix, tal. I no sé, clar, no havia pensat que no se pot entrar en menor perquè jo mai he entrat com a menor d'edat en un sex shop, saps? Perquè ni m'ho plantejava de com estava de això del prejudici de la masturbació femenina i tal, ni ho pensava. Total, total. I és una cosa que encara que avui se parla molt més de xoqueria sexual, no? I s'ha visibilitzat moltíssim a les xarxes i tal, i ese tabú continua estant un poquet per ahí, eh? Però, clar, però és com tot. Sí que s'està fent camí i tal, però és un poquet com tot. Pues encara queda molt per fer i encara en molts àmbits i en moltes famílies i en molts cercles continuarà sent algo tabú i algo, no?, com de vergonya, de ai. Sí, hi ha gent encara que anar a la psicòloga o tal li diu anar al loquero, o a tu no te fa falta això perquè no sé què, en ple 2022, doncs, pues en els joguets sexuals igual, hi ha encara una part que no ho anem a lligar. No? O sigui, però exacte, no? Des d'ací ja ens sembla el missatge, no?, que és completament normal. Clar que sí. A la psicòloga també. I a mi la meva psicòloga o sigui, m'ha salvat la vida, vull dir, i no cal tampoc. També està la idea aquesta d'anar quan ja has com tocat un poquet de fons, saps? O estàs molt malament, com anar en aquest moment en el que ja no pots més i no, o sigui, també està guai anar abans sense que hagi passat res greu, perquè al final, no, igual que no ens ensenyen molta educació sexual als col·legis, instituts i tal, tampoc ens ensenyen a gestionar les emocions o a gestionar l'ansietat o la inseguretat i tal. I està bé anar simplement de, escolta, pues em passen coses i no tinc recursos per a portar-lo bé o de la millor manera possible. I el mateix en la sexualitat. Exacte. No s'ensenya suficient. I igual pues has d'anar a planificació familiar o a una sexòloga i dir, mira, és que jo no sé com gestionar això que em passa en el sexe o en la masturbació o en el que siga. Exacte. Exacte, total. Això sempre ho diem, no? La sexualitat està per disfrutar-la, no? Si d'algo no estic disfrutant o si algo fa mal o el que sigui, acudir a un professional, perquè ni ha de fer mal, ni ha de ser algo que... Exacte. No sé. Ni que el fas a sentir insegura o... Ja tenim suficients inputs en la societat com per a quedar amb una cosa que ha de ser teua i de gaudir, també estigues malament, no? O sigui que... Exacte. Però bueno, això gran part pues, és una qüestió educativa, és més complicat. Pues sí, hay que dar la reflexió per pensar-ho, jo què sé, la gent que mos està veient per ahí en directe, si vol posar alguna coseta, però no sé, a mi em crida l'atenció. De fet, vas veure fa temps, ara no sé si estan, però fa temps havien maquinetes expenedores d'estes de... Pues com de Coca-Cola, de tal, i que venien rotllo xoc eròtic. De fet, jo he dut uno, que és un... No sé si se veu molt bé, però bueno... És un anell d'estos que es posa al penis. Un anell vibrador, no? Exacte. I estos es venien en les maquinetes expenedores, per exemple. I he vist algunes que venien també vibradors i tal. I jo dic, i em pareixia curiós. Curiós, pues, bueno, sí. Pues sí, és una sí, manera. Clar, al final, sí, si no pots comprar com a menor d'edat, no pots comprar en un sex shop, doncs, bueno... tens aquesta alternativa, no? O segurament, al final, internet és una bona alternativa. No sé si... parles sense saber, eh? No sé si se poden comprar joguets eròtics en menor a internet, no ho sé, la veritat.
Clar, en principi, a veure, com tot, jo què sé, te van a preguntar... El primer que necessites és una targeta sí, de crèdit, no? Que igual no tens. Ja, I te van a preguntar l'edat i... L'edat, pues, sí. No, la però... veritat és que no tinc ni idea. No, no ho havia pensat. No, no, però és un curiós. Per pensar, no? De fet, és això, no? Que anem... Com anem a parlar d'un poquet de xoques eròtics, pues això, jo estava pensant de dir... A veure si tu havies sentit això, algunes coses que se solen dir de xoguets eròtics i tu me dius, no? Perquè, per exemple, jo he sentit molt d'això de que si te compres un xoguet eròtic és perquè si tens parella, en la teua parella no va bé. Ai, sí, sí, ja l'he escoltat, que horror, sí, sí. O inclús que alguns xics se senten com amenaçats o incomodats perquè tingues un joguet sexual, no? És com, Dios mío, sí, que horror, sí, ho he escoltat. Clar, clar, que horror, que horror. Total, no? Que és com, ostres, una amenaça per què, no? Si és com no me va substituir un xoguet sexual. Clar, no? I que os diga, per favor, la masculinitat fràgil, que no passa res, que no... Sí, sí, a la més, qüestió és gaudir els dos, no passa res. Total, i a més, jo no puc competir en 12 nivells de vibració, no puc competir, o sigui, jo puc posar unes altres coses, però no vibre. Exacte, bueno, és una cosa per ajudar, per a fer-ho més guai. Tampoc exacte, passa res. Exacte. Sí, però això ho explico. Total, sí, no? Sí. Va, doncs pues això, no? Que és, o sea, és una cosa pues, que no fa sentit, no? De fet, en un taller m'ho vas dir, un xaval m'ho va dir, con pareja o sin pareja, la paja no se deja. Que era com... Està molt bé, clar, clar. O sigui, tu has de gaudir de la teua sexualitat també a soles i està bé, o sigui, gaudir en la teua parella, però també trobar temps per a tu i per a dir... pues mira, pues m'avellís o no m'avellís o tal. Sí, sí, molt d'acord. Exacte, no? Però no és un impediment tindre parella, no? Que per tindre xoguer sexual, pues això és una manera complementar, que passa bé, tal, no? I que la sí, sexualitat és molt ampla, o sigui, és que no... Pensem que tot és la parella o que si no tens parella no tal, o sigui, no. No. Exacte, no? Que és només per passar bé, no? O com també la gent que diu... Claro, o que si tens un xoguer sexual és perquè tens gustos molt estranys o extravagants o t'agraden els fetitxes i tal, no? Que si fos algo super raro. I això jo crec que no l'he escoltat, però no, tampoc em sorprèn, eh? O sigui, no. Podria haver-la escoltat perfectament, però crec que no. No, no. Jo sí que, jo alguna vegada... Sí que ho has escoltat. Sí, els xoguers sexuals són perquè li agraden al final, no? Per tot el món, no? Però el que sí que sentim, per exemple, molt, és que els xics no gasten xoguers sexuals. És com, això és per xiques, no? Bueno. I jo dic, home, pues no, vull dir, per exemple, no? El xoguet este que està traguent, no? Que és un anell vibrador. Això és pel penis, per exemple. Vull dir, que se sí, pot bueno, estar en parella després, o no? Clar, i no entrem també en la part de, vull dir, o sigui, hi ha dones que tenen pene i hi ha homes que tenen vagina. Vull dir que també estos joguets que són per a pene també són per a algunes xiques, que són les xiques trans. Vull dir que és com, no, mos pensem que també, no sé, encara estem en aquest sentit un poquet atrasats, però bé. Clar que hi ha joguets per a pene i joguets per a vagines, no? O sigui, sí, sí, exacte. Sí, sí, total, no? I molt d'acord amb el que tu dius. Però sí, és total que sí que hi ha gent que ho diu, sí, sí. Sí, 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 no? O per exemple, no? Els estimulants. Però sí, és que he dut així un munt de xoguets. Tens tota la maleta. Sí, sí, exacte. Sí, sí, és que la meva parella feia tant per sexe i tinc que ser una maleta plena, de veritat, eh? Vull dir, tu, una si vols preguntar per algú, no tu pregunta. Molt bé, molt bé. I això ahir em perc. Jo crec que serà per alguna cosa anal, suposo, perquè jo ahir em perc, no? Molt bé, a tope. Sí, ah, sí? Sí. Toma! És un estimulador prostàtic, no? Vull dir, això s'introduïs a l'anus, es fa estimular la pròstata, i ahir té també esta part d'ací baix, té una baleta que dura, que es fa estimular el perineo. Bueno, és que si el perineo, a mi me sona molt estrany. El vaco. Ja, perineo, ja, sí, sí. Perineo em fa gràcia la paraula. Exacte, no? Pues ahí. Veus? Pues això és complicat que te ho fas a una persona. Pues no passa res. Pues tens un joguet que te ho fa i superbé. Clar, exacte. I jo dic, clar, això, parlant de, pues això, de xics que siguen cis, no? Que jo dic, al final, jo dic, si tens cul, jo dic,
pues això el puc gastar, tingues nòvia o no tingues nòvia, o tingues clar, nòvia, però ahí entra... Sí, però entra tot el tema també, pues això, de la masculinitat fràgil, de no, això no, perquè tal, i és com, xica, xico, doncs, tu què saps? És que igual ho proves i no t'agrada gens, o sí que t'agrada, saps? És que mai ho saps, però ja és com el, uf, no, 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 que eso és de tal. I, ai, José Luis. Sí, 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 per això dic que sí, és clar que tenen... I el que no tinc és un Satisfyer. N'hi ha Satisfyer, també, ara després parlarem del Satisfyer igual, però... Sí, sí que hi ha per al penis, sí, sí. Per al penis, també, vull dir que els xics també poden gastar joguets. Sí, va, sí, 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 és que cert. Que s'ha pensat molt d'ahir... Pues sí, és com, no? És com un tubet, no? I com que aspira també, sí, ho he vist. Exacte. Sí, sí, total. Exacte, és com si... Bé. Sí. Pues això, com un masturbador, com si fos un got de... A mi em pareix un got de cafè, ahí, un aixina gran, però... Sí, un termo. És un poc termo, sí, sí. De vegades. Sí. Però, bueno, no? I que també, i de vegades... Però, bueno, i això, no? Que són per tot el món, no? I també perquè de vegades jo he sentit també que si gastes xocs sexuals és perquè algo... Perquè tens algun problema. Perquè... Sí, com si... Pues això, com te passa algo raro, no? És com... Clar, com no pots arribar a l'orgasme de manera natural, estàs en que, no sé què dir, masturbante o en parella o el que sigui, pues necessites un xover, no? Bueno, i si així fora, què? O sigui, és que també està, o sigui, és el rotllo de com si totes les dones, no? O les persones en vagina funcionaren igual. I no, o sigui, cada persona és un món i també passa en les persones amb pene, vull dir, tindrà una manera d'estimular-se, li agradarà més una cosa o una altra, hi ha persones que són més d'estimulació clitorial, hi ha persones que són més de penetració, o sigui, és que cada persona és tan diferent que donar per fet, que no, que tu has d'acabar en penetració o que tu has de tal... O sigui, jo crec que a aquestes altures ja hauríem d'estar en la ment un poquet més oberta. Exacte, no? I molta culpa d'això la té precisament això, el culturocentrisme, no? Perquè si estem parlant d'una relació hetero, no? Dos persones cis i tal, no? Però és com si no hi ha penetració, pareix que no pot haver relació sexual, però jo dic, hòstia... Ja, de fet, no sé, moltes vegades no ho consideren, no se considera, o sigui, jo durant molts anys, per a mi... o sigui, tindre relacions sexuals o el fet de llitar-me en algú era quan ja era penetració, no? Tu no deies, m'he llitat en no sé qui perquè hem fet sexe oral, no? És com, fins a que no hi ha penetració és com que no ho contava i és com, no, tot el que implica, no? Una relació sexual d'alguna manera ja és sexe, no fa falta que es diga amb penetració, no? Perquè llavors, si són dos persones en vagina que no es penetren, no és sexe? És un, no? És com... Això ho preguntem en els tallers i majoria de gent, sí, ja ho té més clar, però n'hi ha classes on es quedem pensant i és com... No ho tenim. Però és normal, o sigui, és que com, això, com no hi ha molta educació i després també, al final, cada vegada s'accedís més pront a internet i sobretot acaben mirant pues, porno i les típiques pàgines que ja sabem el que mostren i tal, i tu l'educació que reps de sexe o d'una relació sexual és un vídeo pornogràfic, doncs tu el creus que això és una realitat i, òbviament, no té res a veure, però clar, qui li ho explica? No hi ha molta gent, no? No. Exacte, per això demaneu ahí, educació sexual també, jo què sé, i rebaixen l'edat de... per a comprar està, això. Està aixint la meva parella en directe. Si vol mirar la càmera també, també. És més vergonyós. Sí, si vol aportar també ahí lo que li pareix. Ai, pues estic d'acord. Doncs això, però sí. Guai, pues això, que dicen ahí a la xavalada accedir ahí a xoques sexuals, perquè, a més, tenen molts beneficis, no? Perquè, o sigui, començant per poder descobrir el teu plaer, no? El teu cos, no? Al final és com el que tu dius abans, si n'hi ha un tabú sobre la masturbació,
però jo què sé, però, i a més no puc comprar un joguet sexual, no? Un joguet eròtic i tal, però pues, més tabú encara, no? Però si almenys dic, bueno, pues igual si puc accedir a jogueteria eròtica, ho plantejaria d'una altra manera. Sí, o no saps, o sigui, a mi em passava quan era adolescent que en les meues amigues no parlàvem d'aquestes coses, els meus amics tota l'estona, com ja he dit abans, però clar, i jo era com... I jo com ho faig? Uh-huh. Saps? O sigui, per a mi lo dels joguets era impensable, o sigui, en això ni pensava, però era com... Si jo vull descobrir la meua sexualitat o com donar-me plaer o com tal... És que no sé com, perquè no, tampoc m'ho han explicat ni ho he vist en cap lloc, saps? I era com també un poc de per on comença, no sé. Era un poc estrany, no? De, bueno, pues, vaig a veure què faig. Però, al final és un poquet el peix que es menja la cua, no? De, pues, això, pues, com no hi ha educació, no hi ha tal, pues, no t'assabentes. Després també tu no tens ni idea i comences a tindre relacions sexuals. I tampoc saps el que t'agrada, tampoc saps com estimular-te tu perquè de repent estàs fent això i és com, pues és que no ho sé, suposo que he de fer això i que això és el que està bé, però tampoc estic gaudint una cosa boja, saps? Total. Sort, ara, poquet a poquet, aquests anys... Home, sí, i està superbé, sí, ho sigo. Sí, guai, de fet, estem així a l'espai de l'Ibaza. Exacte, sí, que això és increïble. Sí, o sigui, tant de bo continuï, perquè clar, quan jo era adolescent ja el dic que no. Sí, sí, no tenia ni idea d'aquestes coses. Que continuï, que continuï. Sí, per favor. Està molt guai, no? I a més, vull dir, d'això, no? Perquè o sigui, és un rotllo d'explorar el teu plaer, no? El que tu dius, m'ajudaria a saber, no? Utilitzar xocoteria eròtica, m'ajudaria a saber què m'agrada, no? Quines parts del meu cos són més sensibles, o com són els meus orgasmes, jo què sé, és que qualsevol... Si sí, és que... permetria i tota una cosa, no? Fins i tot n'hi ha xoquets que es gasten per a enfortir la musculatura genital, no? Per això, també, el sol pelvià i tal, no? Per així també. Sí. Perquè la gent moltes vegades no sap molt bé per què són les boletxines, no? Jo la veritat que ahir estic més perduda. Vale, que o sigui, això... entenc que també pot ser per les parets, no? Per a... Exacte, per enfortir la musculatura vaginal i també del sol pelvià, vull dir, pot ser, o sigui, se poden gastar com un xoc sexual si t'agrada, o sigui, es pot introduir en la vagina, si t'agrada, però que no estan pensades en principi per això, sinó que estan pensades per enfortir la musculatura vaginal, que això en l'edat el que te va evitar és tindre pèrdues d'orina, per exemple, te pot ajudar també pues, si vas a tindre... I si vas a tindre un fill, exacte, això sí que... Perquè ja no... Parlava amb una amiga l'altre dia el tema dels exercicis de Hegel, es diuen? Hegel, sí. Això, que jo no ho sabia i és com que tu ja, o sigui, de tant en tant, si tens vagina, hauries d'estar fent aquests exercicis de contraure, no?, i tal, sí. per a això, per a que estiga com més... pues això, no sé, fortalecido, és que no m'hi és la paraula. Sí, més enfortit ahí, més fort. Sí, que estic ahí ciclada. Sí. Exacte. Exacte, de fet, els exercicis... I jo no ho sabia. Total, no? De fet, els exercicis de Kegel se poden fer també per al penis, vull dir, per a potenciar les ereccions, també, i per a controlar la micció, vull dir, per a no tindre pèrdues d'orina, també l'edat, també se poden fer. O sigui, és el mateix, és contraure el múscul este que està per ahí baix, no? El pubococcigio, que es diu... Bueno, és el múscul del sol pèlvic, no? Que el que diuen és això, quan vagis a pisar, si no saps quin múscul és, quan vagis a pisar, és com fas força, apretes el cul, no? Com per a tallar el xorro. Sí, és ixe, clar. I és ixe, no? I després... Molt bé, molt bona explicació, clar que sí. Explícita, no? Així no s'entén. S'entés, exacte. El rotllo és que després el fases, no el fases quan estàs pisant, perquè no és tot el rato ahí. Clar. Pots fer la dutxa quan estigues ahí relaxat, el que siga. Sí, o en la cadira escrivint, treballant, doncs pues mira, de repente estàs ahí. Sí, perquè són contraccions al final, són contraccions musculars, i el que passa ahí és enfortir la musculatura. Però vull dir que té fins i tot beneficis per la salut. És que, i a més, pues igual que això, no? I a més, també, els joves sexuals, que una cosa que també és guai és que augmenten el desig sexual, perquè molta gent es pensa,
jo he sentit alguna vegada també que sí, clar, que si gastes xoguets sexuals, després igual ja no tens ganes de tindre relacions sexuals, per exemple, o no sé, se t'acaben les ganes. És com, no, sí, o sigui, va al revés, al final. O sigui, és com que quan més en contacte estàs en el teu plaer i en el teu desig, després també és més fàcil que si... Més ganes pots tindre, sí. I que després, si no, és que també va a èpoques, vull dir, és que també pot ser que uns mesos estigues amb més ganes, que uns mesos pel que siga, doncs no tingues apetit sexual perquè estàs més agobiada o estàs més trist o el que siga. O sigui, que tampoc és una cosa que sempre siga igual, saps? O matemàtica, vull dir. Exacte, sí, tot fluctua. I, pues, això, o pel treball, pues, ara no tinc tant de temps, o pels estudis, o el que siga, no? I després sí. Pues, exacte, pues, i no te passa res roïn perquè de repent no tingues ganes, saps? No passa res, ni has deixat d'estimar la teua parella, ni, o sigui, hi ha moltes coses ahí que poden ser, saps? Que no... I no és perquè estigues gastant de repent un joguet sexual i ja no tingues ganes de... Exacte, sí, que les ganes no s'acaben, vull dir, les ganes depenen de moltes coses, però no tenim una unitat limitada de ganes. No funciona així. Guai. Però això, així recomanem a tot el món que si vol explorar joves sexuals, que explore, que pregunte, que el que siga. De fet, per així podeu preguntar també, pregunteu a Xarxes, el que vulgueu, a l'Ibaje, escriviu-li, això com funciona. I com s'ho compta. O sigui, que guai. O sigui, pues això, o sigui, que si demano algun regal ahí, algun xoguet eròtic per a reixos, ahí, perfecte. Perfecte. I bueno, i ja havia preparat així també el xoc de Jo Mai Mai, que l'hem fet alguna vegada en altres convidades i tal, que han vingut així, per veure... Per plantejar algunes qüestions. A veure. I bueno, jo te llance i tu me dius, a veure, Jo Mai Mai he dit consolador en compte de vibrador. Ho he dit, ho he fet, me penedisc, i a més que soc la típica que porto ja els darrers anys com molt pesada, que quan algú ho diu dic, no es diu consolador, es diu vibrador, per favor, que no consola a nadie, que això és molt del segle XVIII, de la histèria femenina, per favor, que això no se diu, és vibrador. Consolador està molt lleig. Total, no? De fet, ara que dius la histèria, es va inventar, o sigui, per la gent que mos veja per ahí, si poden llegir, perquè no mos dona temps a contar tota la història, però si poden llegir sobre la història de la histèria, de fet, Wikipedia té una pàgina que es diu Histèria Femenina, que explica un poquet la història de tal, i és que el vibrador es va inventar precisament per això, perquè era com un remei, un tractament, los massages pèlvicos, que era el tractament de la histèria. De fet, no sé si era la sèrie Master of la Master of Sex o algo així, que parlava d'esta història. Era com, contava la història del metge que ho va fer i de la seva infermera i tal. Ai, ara no me'n recordo el nom, però era això i estava guai per entendre, no? Pues un poquet dins del món heteropatriarcal i tal, doncs com a les dones que igual encara no s'havien casat o que simplement tenien problemes, doncs no, és que com no tenen relacions sexuals, tenen histèria i és prou fort. Sí, a més, estava catalogada com una malaltia, la histèria, no? Com un trastorn ahí, en l'època victoriana, no? Però que incloïa això, no? Com de dir, les dones que pues això, que s'enfadaven molt, pues histèriques. Pues histèria, una histèrica. Sí, exacte, bueno, sí, les dones que tenien ganes de mantenir relacions sexuals, perquè, clar, el desig de les dones estava ahí reprimint. Això era com, què? Clar, exacte, i era pues histèria també, no? I clar... Pues la sèrie, ho he mirat i sí que es diu Masters of Sex i contava això i estava guai, hòstia, que mira, és una recomanació. Sí, sí. I no sé, a mi és que em feia gràcia per això, no? O sigui, a banda, el que tu dius, o sigui, era algo totalment relacionat amb el model heteropatriarcal que havia, no? De dir, les dones no poden tindre desig, no? I si tenen desig sexual, li passa algo, no? I s'ha de curar. Passa algo. Exacte, no? Però era el rotllo, era al final, clar, el que se recomanaven era, pues això, massages pèlvicos que posa ahí, pues això, pues que era masturbació, però clar, el rotllo és que els mèdics que la feien, pues al final no donaven de sí i per això van inventar el vibrador.
No, perquè Sí, era com... a més crec que, que el primer que van fer era, no sé si com fet de pedra o alguna cosa així, o sigui que era com super estrany. Sí, és que vaig veure la sèrie fa molt de temps i ho contaven guai. Sí, sí. I si no, bueno, si busquen en Google i xirà tota la història. Sí, sí, que busquen ahí, que està guai. Està interessant. Pues sí, exacte. O sigui que ja sabem que se diu, pues això, podem dir-li vibrador o dildo, no? Si tenim... Jo, per així, depèn del tipus, clar, és que també hi ha molts tipus. Exacte, no? I això, per així, tinc un rotllo... És com un dildo ahí, més, d'estos sí. de silicona i tal, que gasten per ahí en els talleres, de vegades. Per ensenyar com se posa un preservatiu i tal. Que no sé... Perquè que no se pensa ningú que ensenyem... En els tallers no ensenyem masturbació, però... Sí, com se posa un preservatiu. Però bueno. Sí. Que ves, això és altra. La poca educació sexual que jo vaig rebre, que va ser pues, algun taller que va vindre algú a l'institut i tal, era com el que ensenyaven era a ficar preservatius, però no te parlaven de mètodes anticonceptius per a dones, saps? O que hi ha altres mètodes, o que hi ha preservatiu femení també, o que hi ha pastilles anticonceptives per a homes. O sigui, no... És com tot un poc, doncs pues, això. Altra vegada, falocentrista un poc. Clar, no. Un poc. No, ara sí que es parla, o sigui, ara sí que parlem... Ara sí, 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 però que fa... Que no parlem de masturbació, o sigui, no parlem tècniques de masturbació, però vull clar, dir, clar, però, clar. Sí, és el tema no, sí, ara sí, sí, sí menys mal. Però que me'n recorde que en la meva època això, que sí, se feia damunt, no era pensant en, saps? O sigui, sí. Ara, per sort, sí que ho feu i és superguai, però no fa tant, o sigui, fa 10 anys, no era així, no, saps? Vale, exacte, sí, sí, ara sí, de fet es tracta la influència de la pornografia, es tracta el contocentrisme, es tracta la diversitat... És que això és superimportant. Tot això és... està ahí. Està ahí. Doncs pues sí. Vale, passem ahí en un altre, que és... Vinga, a veure, jo mai he regalat un xoguet eròtic, ja que estem parlant de regalar ahí xoguets eròtics. Sí que ho he fet. Sí, en tant... Jo he regalat a amigues, amics, com al contrari, a mi també m'han regalat. I és superguai, perquè com que també me'n recordo que la primera vegada que vam regalar uno, aixina com de regal grupal i tal, és com de, entre brometes, de jaja, tal, saps? De, és broma, però és com, ho vaig a gastar, encara que estem així de riures i tal, però... Pues claro. Que donava com vergonya de no, això és per a fer la conya, saps? I és com, no, xica, gasta-lo. Exactament, no? Sí, total, jo també. Però al començament regalat. Era com, i ara és com de, no, se gasta. Exacte, després te vaig a preguntar a veure què tal, com funciona i tal, perquè a veure si l'ha gastat o no l'ha gastat. Exacte. Sí, sí, total, jo també m'he regalat ahí les amistats, ahí, sempre alguna coseta. I està guai, sí que ja hem parlat ahir de meravelles, de xoguets sexuals, però sí, sí. De fet, un dels que es va fer, bueno, fa no tant, però més famosos és el Satisfyer, que tinc per així uno, bueno, de tots els models, el que no standard. Sé si la gent el coneix, però, bueno, que el que és un, no és un vibrador, sinó que és un succionador, un estimulador per al clítoris. No? Que és com això, per ahí es succiona i tal, té el botonet per ahí darrere, i bueno, té velocitats ahí distintes, i de fet, perquè tu per exemple, ara que parlem de clítoris, tu saps com és l'anatomia del clítoris? O sigui, imagina que sí. Però... Tio, saps que vaig descobrir el que és la forma real de tot sencer, de les terminacions nervioses i tal, igual tot jure l'any passat. O sigui, jo sabia que era el botonet i tal, però no ho havia vist com... L'anatomia, clar, en tota la seva forma, en les terminacions nervioses que fa com a aixina, o sigui, vaig dir que conec el meu cos, o sigui, que mal. Sí, sí. No sabia com era, no sabia que era aixina. Sí, sí. De fet, tenim la imatge per ahí des de realització, no? Que tenim ahí... Que fort. Clar, total, no? Que ahí està pintat en verd, no? Com si fos la part de la vulva ja visital, no? Que seria com la part externa que tu pots veure i el que tu dius, no? La part visible. És només el gland, no? I el cigronet, però tot el que n'hi ha per dins. Clar, totes les terminacions nervioses, és que és molt fort. Sí, sí, ahí està el tio, molt bé. Exacte. Pues ahí sí, no és. Exacte, sí, però si algú no l'havia vist, no? I clar, i el,
i el Satisfyer, no? Si posem la imatge 2, que jo he dit una imatge també per il·lustrar, a mi m'agrada il·lustrar-ho no, tot, és a dir, se posa ahí, si el crèdit de decisió és la part externa, està ahí dalt, no? Ahí se posa el Satisfyer, i ahí no té pèrdua, no té pèrdua. I si no, pues s'ensaya i no passa res. Si té pèrdua, pues a practicar. Exacte. No passa res. I, de fet, una de les coses també, que aquesta imatge, podem posar la imatge 3? Per ahí, esta no sé si l'havies vist alguna vegada. Uh-huh. És que el... Bueno, se veu per ahí. El clítoris i el penis... O sigui, a mi és que me flipa. Tenen forma paraigua, no? Així no. Són el mateix òrgan, però distribuït de manera diferent. Clar, en el glande i tot, és de veres. Exacte, són el mateix, no? Igual que el clítoris té un gland i té arrels i bulbos, el penis exactament igual. O sigui, és el mateix òrgan. De fet, hi ha Anna Peiró, que és una... Bueno, és, sí, és doctora, bueno, és mèdica, no sé, infermera i tal. Anna Peiró fa... Que me perdona, Anna Peiró, que ara no me'n recordo. Però té un vídeo molt guai on parla d'això, no? Que diu que és exactament el mateix òrgan, no? Que l'únic distribuir de manera diferent, no? Això clar, no ho havia pensat, però sí, és de veres. Això, i jo vaig descobrir això quan vaig començar a fer tallers d'educació sexual, també, vull dir, quan me vaig estar formant per a fer-los i tal, però que va ser fa uns anys, tampoc, que no és una cosa... Sí, que tampoc tenies 15 anys, sí, que... Exacte. Ja, bueno, és que entrem en lo mateix, que no s'educa suficient en educació sexual. Mm-hmm. Sí, necessitem així, o sigui, demaneu ahí una assignatura d'educació sexual. Però, sí, encara que no està l'educació avui en dia per demanar, perquè està la cosa, però sí, fa falta. Pues sí. I bueno, i passem en el últim, en el Jo Mai Mai. Vinga, a veure. Vale. I Jo Mai Mai he pensat que el clítoris és lo mateix que el punt G. Jo crec que no, però no em sorprendria si en algun moment ho he pensat. O sigui, perquè sí que és de veres que ja pues, més de major i tal, sí que volia saber al final què passa, no? Què tinc, perquè soc més de... M'agrada més una cosa o més altra. I, bueno, perquè també el punt G com que sí que s'ha parlat un poquet més els últims anys, no? Però, bueno, que segurament de més joveneta segur que igual ho confondria, o sigui, no em sorprendria per a gens. No me'n recorde, però, bueno, si haguera de ficar la mà en el foc, segur que ho he dit, ho he pensat. Segur. Sí, no, és algo... sí que no passa res, sí, precisament és... És un poquet per això, perquè s'ha parlat molt del punt G i és una cosa que encara... Pues això apareix en els tallers i tal, no? I del clítoris, ara ja més o menys tot el món sap on està el clítoris, però moltes vegades això, se pensa que és el mateix o que és no. És el mateix, fet, clar. Clar, de fet, lo de punt tampoc és molt, molt explicatiu, perquè no és un punt ni tan sols, no? Si tenim la imatge 4 per ahí, per a explicar un poquet el que és la zona en si, seria a l'entrada vaginal, la part superior, no? I esa zona d'ahí, que és sí, com... Sí, és com esa paret... Exacte, no? Que el que fa és, clar, damunt de esa paret, o sigui, vull dir, està per ahí la vetxiga, per mig, no? La vetxiga, i després per dalt del clítoris, també, vull dir, són coses diferents, però és una zona, no és un punt. I, clar, i no sols un puntet ahí. Exacte, no? I el que li proporciona més sensibilitat també és que ahí estan les glàndules de la pròstata, no? Que també li diuen les glàndules ejaculatòries o prostàtiques i tal. Estan justament ahí, no? I és com que se junta ahí tot, no? Com la part interna del clítoris, les glàndules prostàtiques, no? I és una zona molt sensible. Però ja dic que és una zona a l'entrada de la vagina, no? A un parell de centímetres, una cosa així, perquè la gent també es pensa que la penetració se va estimular el tall. És com, no, perquè no... O sigui, vull dir... No funciona així, no. No, exactament. Vull dir, tu no pots dirigir el... Si n'hi ha penetració en un penis i tal, no pots dirigir el penis ahí perquè vull que et pagui. Total. Però bueno, per això el rotllo també de netxoguets, poder explorar el teu cos, descobrir ahí què és el que t'agrada, quines són les zones més sensibles i, bueno, descobrir ahí el que vull descobrir. Total. No? Sí. Sí. I bueno, ja són... Bueno, ja va ser l'hora d'acabar, no? Perquè no se passi això molt llarg ahir.
I bueno, com sempre, bueno, què tal? Tu vols afegir alguna coseta abans de pedir-nos? No, o sigui, estic molt d'acord en tot, o sigui... Vols fer una reflexió ahí per la joventut, ahí, per la xavalada? No, doncs això, al final, tant de bo es facin més coses dins de l'educació i sobretot l'educació pública i tal, per a un poc conscienciar i sobretot descobrir els nostres cossos i tot el que envolta la sexualitat, però si no, com per ara no es fa en tots els llocs i no en totes les classes hi ha tallers i tal, que busquen elles i ells, que pregunten, que no tinguin por d'anar a una sexòloga o a planificació familiar si tenen dubtes, si tenen inseguretats, que és totalment normal, que no naixem aprenent i que no hi ha res roïn en tu perquè no el senques de la forma en la que t'has de sentir, en el sexe o en el que siga, que has de preguntar i que no el senques mal o, saps, o en vergonya de preguntar perquè és superimportant que el conegues a tu mateixa i que està bé estar com estàs i això. Molt bé, molt bé. M'he enrotllat moltíssim. No, que va, perfecte, perfecte. D'acordíssim. A tope, ahí. Perfecte. Vale. Pues sí, i això sí, demanem alguna, sempre per acomiadar-nos, demanem alguna recomanació d'alguna pel·lícula, un llibre, una cançoneta o algo que m'agui. Val. Com, ja he recomanat en realitat la de Masters of Sex, que està prou guai i conta el tema de la histèria i tal, del metge i tot això, però si no, jo crec que una sèrie adolescent que no siga Sex Education, que també és superguai, però jo crec que ja l'hauran vista. Si no han vist Eufòria, que també és prou coneguda, també està guai, no tant de cara a sols la sexualitat, sinó a temes de com se senten les adolescents i els adolescents i tal, i van a traure la segona temporada en poquet, o sigui que és la cosa perfecta per a veure la primera i ja tindré la segona. Exacte, a tope. Sí, la veritat és que a mi m'ha agradat molt. Sí, és una sèrie que a mi m'hauria agradat molt veure quan era adolescent, no? O sigui, que està molt guai, la recomano. Això és la meva recomanació. Perfecte. Eufòria i Masters of Sex. Molt bé, molt l'apuntem ahí. Jo vull recomanar, això sí, també, la cançó de, ja que em parla de la histèria i tal, la cançó de Sara Eve, ahí a tope, de Històrica. Antes que histèrica, Històrica. Molt bé. Molt guai. Que rei. I bueno, i fins així el programa d'avui. Què tal, Sarai? Tot guai? Molt bé, pues de xarreta. Estàvem així com si estiguin en una cerveseta. Exacte. Això és la idea, que siga algo... de, pues eso, de xerrar ahí, de contar les nostres coses. Bueno, pues moltes gràcies per haver vingut i a vosaltres per convidar-me i bueno, i res, per la resta també, perquè els hagin vist o és que no, estarem així la setmana que ve també parlant de salut mental i sexualitat, que és un tema que també hem nomenat així, no? que és molt important i bueno, espero que presteu atenció a les xarxes ahí i espero que voleu per així. O sigui, que res. Moltes gràcies, Sarai, i molt bé. Gràcies. Bueno. Adéu. Beset.